Vinga, doncs, donem ara la benvinguda a en Vicenç Aguilera, enginyer industrial a l'EDSAIP de Barcelona. Un aplaudiment per ell, sisplau. Gràcies. Em poso aquí. Assentat, de peu, com estiguis més còmode, Vicenç. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me aquí. La meva història serà molt diferent, perquè jo porto 50 anys al sector de l'automoció, només 50 anys treballant a l'automoció, i no m'he mogut del sector. M'he bellugat per moltes companyies, però no m'he bellugat del sector. I per tant tinc una experiència una mica singular de que he vist tota l'evolució del sector a través dels ulls d'un enginyer industrial que va acabar la carrera avui fa 50 anys. I per tant, bé, és una manera de veure l'evolució que han tingut els enginyers industrials, l'evolució que ha tingut la tècnica i sempre amb aquest marc de referència que és l'automoció, que avui es parla més de mobilitat que d'automoció, però no deixa de ser 3/4 del mateix. Jo vaig començar, sempre he tingut la sort de tenir doble vida. Doble vida des del punt de vista que tota la meva trajectòria professional ha estat relacionada amb els vehicles de sèrie, però també relacionada amb els vehicles de competició. He estat un home industrial i un home de les carreres. He fet bestieses de jove, he corregut amb cotxe, he fet de pilot, de copilot, de tot, però ja vaig veure que era millor fer d'enginyer. Això ja ho vaig aclarir aviat. Dit això, jo explicaré un trosset d'aquesta vida meva lligada amb SEAT, perquè a SEAT vaig estar 26 anys. 26 anys a SEAT, però que es poden considerar com estar en 3 empreses diferents. Perquè vaig estar a l'època que SEAT tenia un accionista que era Fiat, en una època que SEAT tenia un accionista que era l'INI, l'Institut Nacional d'Indústria, i en una època que l'accionista era Volkswagen. I per tant, la manera d'actuar, de decidir, de planificar, són 3 mons completament diferents, l'italià, l'espanyol i l'alemany. Jo he viscut amb aquesta activitat. Vaig començar a SEAT per portar a l'equip de competició, que en aquell moment corrien, algú de vosaltres potser us sona, el Zanini i el Canyelles, i els fèiem córrer amb uns 124 preparats, amb 200 cavalls, que era una animalada, però ho fèiem. I vam guanyar tots els campionats d'Espanya de ral·lis que vam poder, vam fer subcampions d'Europa, i això va començar a l'any 74. Jo estava treballant llavors a Motor Ibèrica, em van trucar de SEAT si volia portar l'equip de competició, tenia 26 anys i em vaig tirar de cap, perquè era una oportunitat única. En aquesta època vaig tenir el meu doctorat particular perquè a dintre de Fiat tenia totes les portes obertes i en aquell moment la Fiat era una companyia amb un potencial notable. Què em va permetre això? Aprendre de tot. Sabia de carrosseria, d'electricitat, de mecànica, de motors, de canvis, de suspensions, de frens, tot. Ho vaig reaprendre tot del que havia estudiat a la carrera i em va permetre tenir un cert èxit a nivell de la companyia i en general des del punt de vista esportiu les coses van anar bé. Però l'any 80 Fiat va decidir vendre la SEAT per una pesseta, les accions de SEAT, a l'INI. Per què? Perquè Fiat tenia un problema a Itàlia de certa envergadura i es va passar tota la companyia a mans de l'INI. I l'INI tenia una patata calenta que no sabia com arreglar-ho, una companyia perdent diners amb 33.000 empleats, dels que en sobraven 13.000. Situació molt complexa, em van fer tancar el departament de competició, i era massa jove per poder plantar cara al president de SEAT i no vaig saber en aquell moment dir que sí però no fer-ho, que això ho vaig fer després. I vaig dir que sí, i vaig tancar i llavors vaig tenir que decidir què faig a dintre de SEAT. I em van proposar anar al centre tècnic de Martorell, vaig dir que no, perquè diguem-ne el centre tècnic no era un lloc que es treballés massa. En aquell moment es feien treballs per Fiat, però d'una manera molt pausada, i a mi m'agradava molt la guerra i no
no em trobava a gust. I vaig anar a la postvenda, que em va anar molt bé perquè vaig aprendre molt del que és la comercial, recanvis, l'organització de les xarxes, etc. I em va permetre obrir tota la xarxa de concessionaris a Europa quan SEAT, de les mans de l'INI, va començar a exportar els models tipus Fura, que era un 127, Ronda, que era un Ritmo, Marbella, que era un Panda, etc. Tot això es va exportar, el primer cotxe es va exportar el 23 d'abril del 1984, crec que és, 83 o 84, i va ser una experiència extraordinària des del punt de vista formatiu d'un enginyer que venia de dibuixar arbres de lleves, pistons, frens i coses d'aquestes. Vaig tenir que fer un canvi brutal des del punt de vista de la gestió del que és una postvenda a nivell europeu. Quan va entrar l'INI, la intenció de l'INI era embolicar bé el paquet i vendre-li a algú. Van haver-hi molts postors i al final Volkswagen es va interessar per la companyia. I Volkswagen va començar a interessar-se en sèrio, seriosament, l'any 84-5, es va començar a interessar i va decidir comprar el 51% de les accions de SEAT el 30 de desembre del 85, perquè el dia 1 de gener Espanya entrava en el mercat comú i tenia que demanar permís a l'antitrust per poder comprar una companyia d'aquesta dimensió. Jo en aquell moment vaig aprofitar per posar també una companyia que es deia SEAT Sport, que no era res, que era un document només de la companyia i també el van comprar, i llavors ja va ser quan vaig aconseguir renéixer la meva activitat de la segona vida, que és la meva passió, que eren les carreres. I en aquell moment Volkswagen va comprar totes les companyies de SEAT, que hi havia SEAT al Prat, hi havia diferents companyies, diferents societats, i l'última, era Motorsport. I un alemany va dir, was ist das? I que això és una companyia de carreres, Motorsport. Bueno, vale, d'acord. Va posar la carpeta i allà va néixer SEAT Sport i vaig seguir amb la meva doble vida de fer cotxes de sèrie, perquè en aquell moment ja havíem començat a fer moltes millores en els productes que s'havien fet sota el paraigües de l'INI, i vam començar ja a desenvolupar el Toledo, que surt aquí el Toledo. Aquest va ser el primer cotxe que es va desenvolupar al Centre Tècnic de Martorell, que quan vaig arribar al centre tècnic, després d'estar a la postvenda, hi havia unes 300 persones treballant al centre tècnic, i quan vaig acabar tot el meu cicle l'any 2001, amb el canvi de segle, aquí hi havia 1.200 persones i el centre tècnic era capaç de desenvolupar qualsevol cotxe per qualsevol fàbrica del grup Volkswagen. Va ser un salt quantitatiu impressionant. Aquí, un dels cotxes que està aquí en aquesta foto és el Toledo elèctric. Vam fer un Toledo elèctric l'any 92 per anar davant de la Marató quan es va fer l'Olimpiada a Barcelona. I perquè això només fa 30 i escacs anys. I ja teníem un cotxe elèctric. Després em van fer tres furgonetes més elèctriques. Amb tot això em va permetre, diguem-ne, relacionar-me amb tot el grup Volkswagen i desenvolupar cotxes com el Toledo, l'Ibiza, el Córdoba, el León, etc. I d'aquesta activitat amb la que jo vaig arribar a ser el director del centre tècnic, vam aconseguir, diguem-ne, consolidar una companyia com SEAT, que l'any 2000 va fer pràcticament unes vendes de 500.000 cotxes, cosa que després es va deteriorar molt, que va ser el motiu pel que jo vaig dir que marxava de SEAT, perquè un president concretament, i ara que ja fa molts anys es pot dir, el senyor Pichel-Rieder, tenia unes idees que podíem dir aquí un petit comitè de bomberos. I així ens va patir SEAT, va entrar amb números vermells i jo vaig marxar de SEAT i vaig anar a Siemens, vaig estar uns anys a Siemens, a Ficosa, i segueixo encara una mica actiu amb alguna companyia, amb el Consell d'Administració. Suposo que ja estem passats d'hora, no? Doncs ho arreglo de seguida. Com ho has notat?
Ja ho he intuït, la intuïció femenina que em porta. Molt bé, però una experiència extraordinària i sempre he tingut aquesta doble vida i, diguem-ne, els meus 3 pilars han sigut la passió, perquè he treballat sempre amb moltíssima passió, tant per la sèrie com per la competició. Aquests 50 anys d'experiència i bueno, doncs seguim fent coses d'enginyers. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Vicenç. Gràcies. Sí. El Vicenç es disculpa de tots vosaltres perquè per raons personals no es pot quedar més. Li agraïm moltíssim que ens hagi explicat aquesta història. Jo personalment m'he estat 2 hores escoltant-lo, suposo que vosaltres també, i avui me n'aniré a dormir pensant en un 124 de 200 cavalls. Sí o no? Els que tenim una edat ja, com devia petar allò, eh? Molt bé, fantàstic. Gràcies, Vicenç.